Avui farem una meditació sobre el segon chakra, Svadhisthana. El segon chakra està localitzat sota el melic, 2 dits per sota. És el centre de l'energia vital, la sensualitat, la sexualitat, la creativitat, aquí es gesta la vida. Encara que siguis home, igualment tens el mateix poder, la mateixa capacitat de crear no només vida, sinó crear realitats noves, idees. Ens posarem de manera el més còmoda possible, amb l'esquena alineada, amb el cap. Intenta posar la barbeta cap avall una mica lleugerament perquè el cap estigui ben alineat. La postura és important en la meditació perquè tal com està el teu cos està la teva ment, estan estretament lligats. El pit sempre endavant, esquena oberta, amb apertura a la meditació. Respira des d'aquest centre vital. El segon chakra infla la panxa. Aguanta l'aire dintre i exhala. Buida't. Queda't sense aire. Gaudeix. Inhala. Pots posar les mans al segon chakra i observar. Exhala. Observar el lleuger moviment de contracció, de dilatació. Ara inhala aquesta energia que t'entra pels narius. Aguanta i exhala tot allò que vulguis treure. Queda't sense aire. Torna a inhalar. Aquesta llum que té l'energia universal. Exhala, buida tot el que no és llum, les teves foscors, les teves tristeses. Torna a inhalar. Exhala pensaments negatius de judici, tot allò que t'impedeix avançar. Inhala. Tot allò que ets per naturalesa. I exhala tot el que no ets. Ves entrant en la teva autenticitat. Fes unes respiracions tranquil·les, relaxades, i fes un repàs pel teu cos. Escampa l'energia tot arreu. Amb la teva intenció. Ves fent-te una capa de protecció. Inhalant des de la terra cap al cap.
Exhalant del cap a la terra, ves fent aquest ou que et protegeix de malalties, d'energies baixes i t'omple de llum el teu camp energètic. Ara connecta amb el cos. Ara que et sents protegit, protegida de l'exterior, aïllada, aïllat. Observa la teva vibració acoblant-se a la de la Mare Terra. I deixa't caure amb dolçura, com una ploma. El nom del segon chakra ve de la dolçura, de la suavitat. És el chakra de l'amabilitat en les relacions humanes. Deixa caure amb aquesta actitud. I amb aquesta suavitat fes un recorregut per les cames, relaxant-les. Deixa'm caure més i més. Respira 3 vegades i exhala amb suavitat, sussurrant les teves cames. I ara ves el teu tronc, la part superior del teu cos. Deixa tota tensió, deixa't anar, rendeix-te. Estàs en un lloc segur. Deixa anar les armes, les proteccions, les cuirasses. Exhala. Queda't nua. Que només estigues amb tu mateixa. Amb tu, amb la versió més autèntica i pura. Inhala, exhala, relaxa braços, deixa anar el diafragma. Converteix-te en una canya de bambú
i entra i surt aire, que quan hi poses consciència es converteix en energia. I et nodreix, et retorna la salut. Fes 3 respiracions més conscients. Ara relaxa la cara. Dibuixa un somriure. Estàs on vols estar i estàs amb qui vols estar. Estàs gaudint del present, d'aquest regal que es diu present. Aquí no hi ha preocupacions pel futur, ni pel que vas fer al passat, perquè estàs en pura presència. I mica en mica anirem a un altre estat de consciència on la ment té menys pes. Respira llarg cap amunt. Deixa la teva vida d'experiències físiques i endinsa't en l'energia, en els teus xacres, els teus meridians, nadis. Observa que ets un riu d'energia, renovant-se constantment. Avui ens cuidarem de la teva segon xacra, Svadhisthana. Pots posar les mans a la panxa, activant-lo, donant-li escalfor. Cuida'l, és el teu centre energètic. Respira'l. Aquí rau la teva sensualitat, el teu carisma, les teves relacions. Sent l'escalfor d'aquest xacra ple d'energia ara. L'energia de color taronja, taronja de l'alegria, les ganes de viure. Taronja és un color càlid. Sent com s'escalfa, com la roda, que és el xacra, va rodant,
En el sentit de les agulles del rellotge, fes una respiració circular. Ves fent el teu niu per la teva nova vida. I amb la teva intenció, les teves ganes de crear, de co-crear, juntament amb l'univers, visualitza una petita llavor d'allò que vols manifestar en la teva realitat. Abraça la llavor amb les mans. És la teva creació. Respecta't i respecta la creació. Honra-la. Fes d'aquest acte un acte sagrat. No deixis de respirar. I observa com la llavor es va fent gran. I va fent una forma, es va modelant. Deixa que l'univers t'ajudi que millori la teva idea. Deixa-la en mans de l'univers. Fes un acte d'humilitat i entrega-ho. Observa els detalls que hi posa. Meravella't amb aquesta gestació. Ara connecta la respiració abdominal amb la toràcica. Connecta el segon xacra amb el xacra de l'amor, del cor. Tota creació s'ha de fer amb amor. Envia-li tot l'amor.
de l'emoció que sents per l'acte de crear, de fer realitat aquest somni, el teu anhel. Connecta aquests dos motors, l'emocional i el de l'energia vital. Pots posar una mà al pit i una mà a la panxa. Imagina't quina emoció serà la que tindràs quan es manifesti la teva creació en el teu món. Fes-la creïble, emociona't. Fes un pas més i connecta la teva panxa amb el teu tercer ull. Respira de la panxa fins al tercer ull. Posa-li llum a la creació. Visualitza-la. Meravella't, alegra't del que ets capaç de fer. Connecta't amb el teu setè, amb la font de la creació de tot l'univers. Dóna-li força. Omple't d'aquesta energia creadora, creativa. Observa la pluja d'energia creativa. Abona la teva creació. Nodreix-la.
Des d'aquest punt en el que estàs, que ets pura creació, connecta amb altres ànimes, com si tinguessis un cordó umbilical que et connecta. Sent tota la humanitat connectada amb un sol objectiu: crear un món millor. Observa com la gent connecta amb l'energia creativa i es dona la possibilitat de fer un món millor. Creuen en aquesta possibilitat, amb l'esperança. Ajuda'ls a connectar-se a la font de l'energia creativa. I fem una gran bola de llum. Expandeix-te, ets pura llum creadora. Has vingut a crear i a co-crear juntament amb l'univers i la humanitat. Dona't permís, expandeix-te, desplega tot el potencial. El que veus ara és el que ets. I molt a poc ves tornant mica en mica a la teva sala. Torna al teu espai protegit, on et sents segur, segura. La teva aura. Sent com està ara l'energia. Està més suau perquè la teva ment s'ha suavitzat.
Connecta amb la Mare Terra. Cau com una ploma, suaument, a terra i acarícia't el teu cos, el teu temple. Aquí tens les teves eines de creació, d'experimentació. Honra el teu cos i acarícia'l. Respira'l. Sent l'energia vital dins teu, les ganes de viure, de crear, d'encetar nous camins. I a poc obre els ulls a la nova realitat.